Això és Euskosetes. Uau, tinc unes ganes d'anar-me al País Basc a estudiar alguna filologia. Pense que me n'aniré a Bilbo. No te'n pots anar a Bilbo. A Bilbo no. Me n'aniré a Donostia. No, en Donostia tampoc pots estudiar una filologia. A Donostia tampoc? I on me'n vaig? Si vols fer qualsevol filologia, tu te n'aniràs a Vitoria-Gasteiz. Com que les filologies, que el propi nom ho indica, filo, amor, logia, per les llengües, si tu tens molts jovens que van tots els anys a Vitoria-Gasteiz a estudiar llengües, el percentatge de persones que tenen empatia i que tenen cor augmenta. Vitoria-Gasteiz és molt agradable i molts s'hi queden a viure. Per tant, si tu, per exemple, vols estudiar una filologia catalana, no te'n vas a Barcelona, no te'n vas a Palma, no te'n vas a València. Saps on te'n vas? A Alacant. Te'n vas on més necessiten practicar la llengua. Te'n vas allí a estudiar i parles la llengua autòctona les 24 hores del dia, perquè hi ha molta gent que vol recuperar-la i n'hi ha molta gent que vingui de fora i que vol aprendre-la. De fet, Àraba ha passat d'un 4% a un 30% de parlants en 40 anys. Què? Agur.